Avui hem convocat des de la CUP de Tarragona, però també s'hi han afegit els diferents CDRs de la ciutat. Ens consta doncs, que hi ha presència de diferents companys i companyes, tant d'Esquerra com de Junts per Catalunya, com de l'ANC, com també d'Òmnium. I hem convocat perquè, com sabeu, tenim dues companyes regidores, l'Oriol Ciurana i la Marta Llorenç, de la CUP de Reus, que estan detingudes. Ara mateix estan encara a la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Passaran la nit a la presó, les han detingut aquest migdia. Les han detingut perquè quan van cridar a declarar a tota la gent que estava encausada en aquella macrocausa de Reus per haver denunciat la brutalitat policial, va ser per això que els van encausar i els hi van imputar suposats delictes, ells es van negar a declarar. Bàsicament perquè no reconeixen, perquè no reconeixem aquesta justícia espanyola que ni és cega ni és imparcial, sinó que és imperialista de classe i patriarcal, i com es van negar a declarar en aquell moment, doncs avui les han detingut. És el mateix que li va passar a en Joan Coma, el mateix que li va passar a la Montse Venturós, i podrien haver-nos detingut demà i obligar-nos a declarar si és això el que volien, però no, els han detingut avui per fer-los passar la nit doncs, detingudes al Quartelillo, i d'aquesta manera continuar aquesta estratègia de la por, aquesta estratègia basada en la repressió, un cop han vist que el 21 de desembre, amb aquestes eleccions imposades, tampoc no van aconseguir desfer el que és una determinació clara del poble català, que és assolir la República Catalana amb un gest d'autodeterminació. Nosaltres, avui, el que volíem és mostrar la solidaritat des de Tarragona, perquè avui són l'Oriol i la Marta, però ahir eren els Jordis i tots els consellers empresonats i els que encara ho estan, i demà podem ser qualsevol de nosaltres. Pretenen desmobilitzar-nos mitjançant la por a patir una repressió per mobilitzar-nos o per denunciar la salvatjada que estan fent amb nosaltres, i el que diem és que pretenen enterrar-nos i no saben que som llavor. I es tracta d'això, que lluny de tirar enrere i lluny de covardir-nos, el que continuem fent és organitzar-nos com estem fent els diferents comitès en defensa de la República, a les assemblees de l'ANC d'Òmnium, en les organitzacions polítiques, i seguir endavant desplegant aquest anhel i mostrant que la unilateralitat davant d'un estat que no té la menor intenció de dialogar, doncs molt probablement serà l'única manera que tinguem d'anar avançant. Unilateralitat no només com vam fer l'1 d'octubre, sinó unilateralitat també per desplegar totes les polítiques socials que el Tribunal Constitucional ens va tombar, i d'aquesta manera demostrar al conjunt de la gent que la República no va d'identitat, no va de llengua, no va de cognoms, sinó que va de llibertat, que és tot el contrari que representa aquest estat espanyol de merda inquisitorial, que l'única cosa que ens proposa és repressió, misèria i criminalització. Res més, moltes gràcies.